El centre d'Igualada es torna a omplir d'activitat amb la Fira de Nadal. Durant els caps de setmana que queden fins Nadal, el nucli antic acollirà una quarantena de parades instal·lades a la plaça de l'Ajuntament, al carrer de Santa Maria i la plaça Pius XII. La Fira, una iniciativa de Fira d'Igualada i de l'Associació del Barri de la Font Vella, comptarà també amb diversos concerts, tallers infantils i l'activitat Fem cagar el tió, on tots els participants rebran un obsequi. El dia 6 de gener, la Fira de Reis omplirà el Passeig Verdaguer amb parades de planters, artesania i alimentació.